Si teniu referències a Mendeley Reference Manager i per la raó que sigui voleu també tenir-les a Zotero, podeu exportar-les directament d'un programa a l'altre. Heu d'anar a Fitxer, Importa, i aquí seleccioneu l'opció Mendeley Reference Manager Importació en línia. A continuació, Zotero us informarà que ha d'accedir al vostre gestor de Mendeley. Accepteu i introduïu el vostre usuari i contrasenya de Mendeley Reference Manager. A continuació us sortirà un requadre amb el següent text. Col·loca les col·leccions importades i elements en una col·lecció nova. Si deixeu marcada aquesta opció, Zotero traurà totes les referències de les carpetes de Mendeley i les guardarà totes juntes a una carpeta nova a Zotero. Nosaltres us recomanem que desmarqueu aquesta opció i així tindreu tant les referències com els PDFs igual d'ordenats a Zotero com ho teníeu a Mendeley. Un cop desmarcada l'opció, continueu i totes les referències i fitxers en PDFs de Mendeley apareixeran al vostre compte de Zotero. Això pot trigar uns minuts depenent del volum d'arxius que tingueu a Mendeley. En acabar la importació, podeu veure totes les referències i també les carpetes que teníeu a Mendeley amb les referències cadascuna a dintre de la carpeta corresponent.